La disminució de l'activitat durant aquests dies a la ciutat fa que es redueixi lleugerament la freqüència de pas de la majoria de les línies dels autobusos municipals. Els vehicles de transport públic faran horari d'estiu de l'1 al 31 d'agost, excepte les línies 8 i 9, que l'aplicaran del 7 al 27 d'aquest mes. Les línies 8 i 9, que fan el trajecte per les principals avingudes, són les que passen més sovint. El temps d'espera estarà al voltant del quart d'hora. Pel que fa a la resta de línies, la que uneix el barri de les Arenes amb la Rambla tindrà una freqüència de pas al voltant dels 20 minuts. A la majoria de les línies, la 1, 3, 4, 5, 7 i l'Hospital Express, l'espera rondarà la mitja hora entre un bus i el següent. En el cas dels autobusos que uneixen Can Roc amb la Cogullada, corresponent a la línia 6, passaran cada 40 minuts aproximadament. I les línies 10, 12 i 14, que donen servei a les Fonts, Estació del Nord, Can Gunteres, Can Palet de Vistalegre i el Mercadal dels Dimecres, la freqüència de pas serà entre l'hora i l'hora i quart, depenent de les diferents franges horàries. Finalment, el bus de nit manté el servei els divendres i dissabtes entre les 10 de la nit i les 5 de la matinada, cada 3 quarts d'hora. La informació dels horaris d'estiu es pot trobar a les parades d'autobús i també al web d'ATMESA.